una vegada tornem ja a fase 2 un poc en aquesta nova normalitat que diuen, s'ha tornat a reprendre la neteja de vies públiques de carrers que ja s'havia reprès abans de l'estat d'alarma. Un poc explicar-nos un poc en què consisteix aquesta feina que feis. Sí, aquesta neteja programada dels carrers consisteix en fer la reserva d'estacionament perquè no quedi que hi ha cotxes damunt el carrer aquest dia per poder fer feina tant a damunt el que són les vies com el que és la part d'asfaltat del carrer. I aprofitam, ara que ja tornem, que estem en fase de tornar a la normalitat, aprofitam que ja els serveis de neteja ja no se centren tant en qüestió de desinfecció o en qüestió de baldeo com havíem fet fins ara, sinó que ja les podem dedicar una altra vegada en aquestes neteges que impliquen bastant de gent durant tot el dia i que a part de la neteja aprofitam per si s'ha de tapar un clot, per si s'ha de pintar una ratxa grolla i molestar el mínim possible els veïns, ja que fem aquell dia aprofitar per fer-ho tot. Se fan dies alterns, vull dir, per no deixar el servei habitual, diguem, també se fan... Sí, el servei el programam 3 dies a la setmana, que és dilluns, dimecres i divendres, i sempre deixam els dimarts i els dijous al mig perquè se pugui reprendre el servei habitual. D'aquesta manera, heu de pensar que si sempre fos una neteja programada, deixaríem el carrer que no li toca fins a lo d'arrel, deixaríem pràcticament mig any sense neteja. Per tant, deixam sempre un dia al mig perquè se pugui continuar amb el servei habitual. De moment teniu un calendari establert, un poquet explicar-vos com funciona aquest calendari, com l'heu engigolat. Sí, el calendari, clar, l'havien començat a principi del mes de març i només ens va donar per fer el primer dia de feina, per tant ja vàrem vedetear i no vàrem ser temps en el segon dia. Ara hem tornat a reprendre i hem posat damunt el calendari una programació d'un mes. Per què? Perquè és un pla pilot, és una neteja que no s'havia fet mai a dins del municipi, això de programar carrers i fer-ho arreu a una zona concreta, i per tant volem ara fer aquest calendari d'un mes i d'aquí un mes avaluarem, mirarem com ha anat, si hi ha la possibilitat d'augmentar el nombre de carrers que fem cada dia o si per contra hem de disminuir. Per tant, ara tampoc no hem de voler ser massa ambiciosos. Se fa comptes fer tot el municipi, com ho teniu preparat en això? Aquestes neteges se fan en aquells nuclis que tenim el servei de neteja viària, que són Felanitx i Porta Colom. Per tant, a Felanitx i Porta Colom sí que hi haurà aquest servei de neteja i la resta de nuclis se farà com se venia fent fins ara. Un poquet, quin cost suposa com se fa aquest servei? Aquest servei de neteja programada en els carrers no implica un sobrecost damunt el contracte de neteja viària que ja tenim en l'empresa adjudicatària. Simplement és que concentram els mitjans de l'empresa un dia concret a damunt uns carrers determinats. I, paral·lelament, sí que hi ha les tasques de si s'ha de tapar un clot o de si s'ha de pintar una ratxa grolla, que se fa o bé sigui mitjançant la brigada municipal o bé mitjançant una altra de les empreses que ens donen aquest servei. Però, a nivell de neteja, no implica aquest sobrecost cap a una altra o a la mateixa empresa de neteja. Si aquest pla que ara feis vos funciona, en els pròxims contractes que fareu, que el mapeig del 2021, que acaba tot el servei de recollida de neteja, recollida de feines, això, si podria incloure ja aquest sistema o una cosa que funcionarà a part? Per descomptat, si aquest sistema veiem que ens funciona i que la gent està contenta, ja ho inclourem com un dels requisits damunt el contracte que licitarem durant el 2021. De moment, ara, ja dic, fa pocs dies que hem reprès l'activitat i veurem quin és l'índex de satisfacció. I ara ja per acabar, supos que ara que es fa aquesta feina, un missatge a la ciutadania de conscienciació que, clar, que si feim net, però seguim embrutant, no aclarim res. Això és important, és molt important que la gent tingui clar que l'Ajuntament té els mitjans que té i que l'Ajuntament pot fer una neteja intensiva un dia concret en el seu carrer, no pot fer cada setmana una neteja intensiva. Per tant, demanem a la ciutadania que en la mesura del possible no embrutin els carrers perquè és costós per l'Ajuntament, és costós per fons municipals el que ens suposa la neteja viària. Si tots contribuïm a no embrutar, sempre serà molt més senzill. Com a darrera pregunta, ja que ara tornem a la nova normalitat, com han dit, recordo un poc per la gent que encara no tingui clar o no sàpiga com ha funcionat això, com està el servei de recollida de feines domiciliària, quan poden anar en els iglús que dèiem, en aquest contenidor de colors groc, blau i verd,
i quan poden anar a deixalles o en els pumbers de Porta Colom a dur-hi trastos. Sí, això és prou important, perquè al cap i a la fi també ens afecta damunt la neteja i damunt la sensació de net en el carrer. Perquè a vegades, com darrerament ens passa més de lo que voldríem, trobam que els contenidors estan saturats i que tenim fens per terra. Això no hauria de ser així. És important que la gent sàpiga que els fens no se pot deixar en terra quan els contenidors ple. Això seria sancionable, és sancionable i no se pot deixar els fens en terra, me refereix tant a la bossa diària de rebuig com a les bosses o aquells cartons que duguem en els iglús. Per treure els fens de rebuig se pot treure qualsevol dia de la setmana, menys els dilluns, de les 6 a les 9 del vespre. Ara que encara no som a l'horari d'estiu. Després, en l'horari d'estiu sí que se passa de 7 a 10 del vespre. En canvi, les fraccions de reciclatge s'hi poden dur en qualsevol moment. No hi ha aquesta limitació horària. L'únic és que hi ha la limitació de que no se pot deixar en terra. I és molt important tenir això clar. Sé que costa que la gent s'entorni el plàstic o el cartró que seva, però ha de saber que no se pot deixar en terra i que això suposa una infracció. I la recollida de pumbers, deixalles, com funciona? Si qualcú té un matalàs o té un moble que molt de pits en païm enmig del carrer, com funciona a partir d'ara? Ara ja hem normalitzat la recollida de voluminosos, telefonant en els telèfons de deixalles, i també estem normalitzant els horaris de deixalles, com dels pumbers de Porta Colom. Ara mateix, en els pumbers de Porta Colom s'hi pot anar de les 8 del matí a les 4 de l'hora baixa, són les 8 hores seguides i amb horari continuat. Sí que es ve que ens haurem de plantejar que ara és la temporada més, diguem-li, alta, salvant-se enguany com aniran les coses, que els pumbers haurem de tornar a l'horari que ja teníem habitual abans d'aquesta situació. Però funciona en la normalitat, només amb aquesta modificació d'horaris. Un darrer missatge a la ciutadania. Darrerament se volen molt de guants, mascaretes per carrer, un poquet que la gent ja que els empleem, que els depositem allà on tots els duiem a casa nostra. Sí, és molt important que tots ara que utilitzem mascaretes i utilitzem guants que són d'un sol ús. Aquest tipus de material, com que hi hauria la possibilitat que estàs infectat i que pogués ser un transmissor del virus, no se pot tirar en els contenidors de reciclatge, ni les mascaretes ni els guants, per molt que siguin de plàstic. Ara mateix, aquests materials s'han de depositar en els contenidors de rebuig. Per descomptat, si és un rebuig, un fens que feim a casa nostra, ha d'anar dins una bossa tancada, i si els llevam en el moment que sortim de la tenda, de la botiga, allà on hem anat a comprar, els hem de depositar dins una paperera que estigui tancada. És important recordar en els comerços que han de disposar d'una paperera que se pugui accionar, se pugui obrir amb el peu, perquè els seus clients puguin tirar tant els guants com si fos les mascaretes a dins aquesta paperera que ha de quedar tapada. Si no queda tapada és quan el vent abascampa tot. Bé, moltes gràcies.